on course for a visual landing approach into Nice, Côte d'Azur. Autothrust is going to handle power management, so our main objective is to control the pitch to stay on the glide slope. The beauty of fly-by-wire means you only need to use the stick when you want to make attitude adjustments. Alright, as long as autothrust is on, the speed will be automatically managed. Què ens fa pensar que un final ha de ser feliç? Que ens posa contents? Que ens deixa conforme? Que el protagonista guanya? Que viu? A l'any 1972, Vesna Vulovic tenia 22 anys i era hostessa del vol que estava de camí a Zagreb. Ella no hauria de ser-hi, però una confusió a la companyia l'havia posat en aquell avió. Està contenta. Està servint els plats del sopar pels passatgers, però de sobte... L'avió va explotar a uns 10.000 metres d'altura sobre terres txeques. Hi viatjaven 28 persones. Totes mortes. Totes. Menys la Vesna. Un miracle. O com a mínim això és el que tots pensem. Però quan li van preguntar a la Vesna com se sentia respecte a l'incident, va dir: cada vegada que hi penso sento una culpa enorme per haver sobreviscut. I llavors ploro. I penso que no hauria d'haver sobreviscut en absolut. Això no sona a final feliç. Més aviat sona a frustració. Sona a no voler estar viva. I és aquí on tot es complica. Sobreviure no sempre és un final feliç i viure no sempre és guanyar. Per Simone de Beauvoir, la vida no és un camí recte cap a la felicitat, sinó un equilibri constant entre la llibertat pròpia i la dels altres. Ella deia que no podem ser realment lliures si la nostra llibertat condemna algú altre. I és aquí on al final de la Vesna es torna incòmoda. Perquè sí, va sobreviure, però sola, envoltada de morts. El món la va convertir en un miracle, però ella es va sentir presonera d'un fet que no havia escollit. I per això mai va veure la seva supervivència com un final feliç. Perquè un final feliç no és només sobreviure, és tenir zero dubtes de que tot el que ha passat ha valgut la pena. Now, firstly, we ain't friends. Don't make no mistake on that subject. Now, secondly, he can't hardly see, let alone reason. Arthur Morgan és el protagonista de Red Dead Redemption 2. Deixeu-me presentar-lo. És fill de Beatrice i de Lyle. Amb la mare morta, als seus 11 anys va presenciar com empresonaven el seu pare per criminal i bandoler. O sigui que Dutch va ser qui adoptés la figura paterna adoptiva. Arthur va començar a empapar-se de la ideologia de Dutch, creient en una vida lliure de la civilització. I amb el que això comporta va optar per una vida delinquiva, lluny de les legalitats. I tot i la vida que portava, va ser capaç de compaginar-ho amb una família. Va tenir un fill amb una jove cambrera, Isaac. L'Arthur els visitava cada pocs mesos i es quedava amb ells durant dies en cada visita. Però un d'aquests dies arribaria a casa i... van ser víctimes de 2 lladres que volien $10. Però Arthur Morgan seguia sent un bandido. Robava trens, disparava a vianants, fugia de la llei i ajudava a la banda a recol·lectar els seus diners. You borrowed money from my business partner, Herr Strauss. You owe him, you took the money. He wants it back, what's not to understand? Where's our money? Però tot i així, entre tant atragament, sempre trobava lloc per ajudar. Sigui a qui sigui. Acompanyava els peques a pescar, acompanyava els companys a caçar, You wanna go hunting? What are you hunting? An elephant? i obria la ment d'aquelles persones que estaven en dubtes. En definitiva, l'Arthur Morgan no era una mala persona, sinó una persona en un mal entorn. Una persona que...
What is it? It's not good news. I guess that. You got tuberculosis. Really sorry for you, son. It's a hell of a thing. What you mean? You're real sick. It's a progressive disease, and you'll be... Now, the best thing is rest, and getting somewhere warm and dry, and taking it easy. Now, is that possible? Sure, I can just take my winters in my country club in California. No, it's not possible. Well, like I said, I'm real sorry. Yeah, well... Així és com l'Arthur descobreix que té tuberculosi, una malaltia que a l'època tenia un tractament estrany i una cura molt poc efectiva. A poc anirem notant com va perdent salut i com la seva cara es va demacrant. Amb això, Arthur entra en una mena de crisi existencial. Un conjunt de contradiccions li ronden pel cap. Far from me, sister. I guess I'm afraid. Però tot i així no es rendeix. Segueix lluitant pels seus. Ajuda la seva millor amiga a resoldre els seus conflictes, a una companya de ser assassinada i el seu germà a escapar per viure una vida digna. I llavors, com qui apaga un foc que ja està pràcticament apagat, l'Arthur mor. I aquí el que deia Simone de Beauvoir pren tot el sentit. L'Arthur va viure una vida de violència i fugida, però quan li diuen que morirà no marxa, no corre, no s'amaga, es queda i canvia. I no per salvar-se ell, sinó per salvar els altres. I això és precisament el que ens fa humans. Poder transformar el nostre final encara que no puguem canviar res del nostre passat. I el seu final no és un final feliç, és un final lliure, tal com diu la Beauvoir. Potser els finals feliços no existeixen, o potser sí, però no són com el que ens havien ensenyat. Potser no tenen res a veure amb guanyar o amb viure, però potser un final feliç és senzillament un moment de pau després de molt soroll. Una decisió presa amb convicció, un adeu que no et fa sentir en deute. Potser Vesna no va tenir un final feliç, i potser l'Arthur tampoc, però només un d'ells va aconseguir el que realment desitjava, la felicitat aliena. Potser al final, un final feliç no és un final perfecte, sinó un final que, malgrat tot, et representa. Amidst the crash of world.